Desperta la sensació d'ofec. Al seu voltant tot és negró. Sent la ment entemorida. L'ofec li obtura la gola. I el que és pitjor, comença a entendre d'on ve tot aquest vel de neulia que l'encercla. Foc! Les llengües sinuoses de les flames llepen la tenebror i devoren els llenços apironats de qualsevol manera al vell mig de l'habitacle. S'aixeca del jaç i avança cap a les pintures, la seva creació. A la tercera passa es desploma. La porta! He d'arribar a la porta! Però encara s'arrossega cap a la foguera per salvar la seva obra. I en estirar un dels llenços, la pintura rellisca de la mira flamejant i cau damunt el seu braç estès. El dolor és intens, punyent, lacerant. La terra està nueix el batibull de l'exterior. Sent veus, sent cops, sent crits, corredisses, laments.